del videojoc. L'empresa mallorquina Trainarion Studios ha fet feina a prop de 4 anys en aquest videojoc, equivalent a una superproducció de cinema de Hollywood. Només altres dues empreses d'Espanya publiquen jocs d'aquesta categoria, denominades triple A. Juguen hores i hores sense aturar per comprovar que tot està perfecte. Són el departament de QA de Trainarion Studios, l'empresa mallorquina que ha desenvolupat el joc Scourge Outbreak. Fa pocs dies, l'empresa Microsoft, responsable de la consola Xbox, els ha avaluat i els ha concedit la màxima categoria. Som la primera empresa mallorquina o balear que treu un joc en aquest nivell, o sigui, així a nivell mundial. A més, és un joc triple A, que és els jocs de màxima qualitat, que és com... és la superproducció de Hollywood. O sigui, això se diu un joc triple A. Scourge Outbreak és un videojoc de lluita que permet 4 jugadors amb històries independents. Un grup d'amics jugant junts en mode cooperatiu poden ir descobrint la història, però des de cada el perspectiva de cada un i discutiendolo durant, sabes, el joc, que és algo que no suele passar en altres jocs d'aquest tipus. El departament de disseny de joc ha posat el guió de la història i el departament d'art crea l'ambient. El juego está basado en un futuro próximo, no es un futuro muy lejano donde haya mucha tecnología extraña, es una tecnología bastante parecida a la nuestra, pero con un poquito más de fantasía, ¿no? Entonces intentamos dar ese toque de fantasía que nos permite pues, tener un poquito más de libertad a la hora de elegir elementos. Aquí també en fan la música, els efectes i posen les veus. Durant 4 anys, un equip de feina que ha arribat a mig centenar de persones s'ha centrat a fer realitat Scourge Outbreak, que es comercialitzarà a tot el món l'estiu que ve per a Xbox Live, PlayStation Network, PC i Mac.